Amb l'objectiu de repartir aliments a les famílies més necessitades, l'Ajuntament de Tivissa i l'Associació Solidària Chino-Chano han signat un conveni de col·laboració mitjançant el qual els serveis socials del municipi establiran les famílies que rebran aliments i altres productes de primera necessitat. Un cop detectades aquestes famílies, es derivaran al col·lectiu Chino-Chano, que els facilitarà els ajuts segons les seues necessitats. Ara el que fem és posar en solfa, organitzar d'una manera molt estricta de quina manera aquests veïns més necessitats poden accedir a aquest nou servei amb l'assessorament dels serveis socials del Consell Comarcal. D'aquesta manera evitem solapar recursos, evitem malbaratar-los i els dediquem a aquelles persones que més ho necessiten realment. Per tal d'arribar a totes les famílies necessitades, l'associació Chino-Chano ha iniciat una recollida d'aliments solidària en diverses botigues de la localitat, per tal que es pugui arribar a tothom. Fem campanyes durant l'any amb recollida d'aliments, aliments bàsics, que són els que més se necessiten. I ara hi ha molts veïns del nostre poble necessitats i, clar, millor que fer que ajudar els del teu poble en tot el que sigui possible. Per facilitar la recollida i la gestió dels aliments abans de repartir-los, l'Ajuntament de Tivissa ha cedit un petit magatzem a aquesta associació Chino-Chano.